aquesta civilització se'm fa del tot insuportable. Fins i tot, quan puc miro de mantenir-me'n allunyat. I és per això que no llegeixo cap diari ni mantinc cap desig. Ara, la meva nova adreça és Luigi Russolo, Villa Paco, Terres Cavades, Tarragona. Aquestes paraules corresponen a una carta enviada des de Tarragona a febrer del 1932 per Luigi Russolo, un dels membres més rellevants del moviment futurista. Inicialment se'l va apreciar més com a pintor, però avui es creu que la seva obra cabdal és el llibre teòric L'art dels sorolls. Russolo va defensar que la música havia d'incorporar tota mena de sons, més enllà dels produïts per veus i instruments afinats i harmonitzats, fet que no havia de dur sempre un resultat estrident o xocant. Això ens pot sobtar si associem el futurisme amb conceptes com velocitat, moviment i fins i tot violència. Però cal dir que més de 20 anys després de signar el manifest futurista, Russolo havia canviat les seves prioritats, deixant enrere grans metròpolis com Milà i París, així com un món de l'art afectat per la crisi del 1929. Llegint les seves cartes i el seu diari, trobem afirmacions que ho deixen ben palès. Viure on sigui possible la solitud. Quelcom difícil en una Italia superpoblada. És una cosa que he trobat aquí a Tossa, a Espanya, i també a Tarragona, que és una ciutat, però jo hi visc fora, en una casa aïllada enmig del camp. Aquest aïllament tenia un motiu afegit. Poder desenvolupar les seves recerques i experiments al voltant de l'art i la filosofia, deixant-ne constància per escrit. Això no significa que Russolo no s'apropés a Tarragona ciutat. En una carta dirigida a Francesco De Pero, antic company seu del grup futurista, Russolo en destaca el caràcter noble de la gent, el vi bo i barat, la bellesa de les dones i el lligam amb Roma manifestat en els seus monuments. També l'envia un text descrivint una ballada de sardanes vora el balcó del Mediterrani. Sembla, doncs, sorprenent que poc temps després acabés la seva estada a Tarragona i tornés cap a Itàlia. Cal esmentar que en els darrers anys, Russolo s'havia dedicat a practicar el magnetisme com a teràpia. Fins i tot creia poder guarir malalties, així com la comunicació mediúmnica amb l'artista i alhora suposadament amant Fanny Hefter, que va acompanyar tant a París com a Tarragona. És al seu diari on trobem el possible motiu de la seva marxa. Vaig preguntar a Fanny sobre si em veu treballant a Itàlia. Em veu una mica envellit, dins d'una habitació on hi ha encès una espelma amb un aparell d'on surt una llum fortíssima, que no és llum elèctrica, sinó llum creada, freda com la dels estels. Jo porto unes ulleres negres molt grosses, es veuen bateries al voltant. Jo tinc un rostre molt concentrat i pensatiu. Una setmana després d'escoltar aquestes paraules, Russolo va tornar cap a Itàlia, on va retrobar-se amb la seva dona en una petita vila a prop de Suïssa. Uns anys més tard va publicar el llibre que havia esbossat a Tarragona, titulant-lo Al di là de la matèria, més enllà de la matèria, les creences del qual va continuar expressant mitjançant la pintura fins a la seva mort l'any 1947.